Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes un dia més a Pel·lícules, el canal que t'explica en català tot el que tens disponible a les teves plataformes de streaming i que tu no sabies. Avui sóc aquí per complir una promesa. I és que en el meu vídeo de recomanació i crítica de la pel·lícula Soul us vaig comentar que si arribàvem a un número suficient de likes, visualitzacions, comentaris, que jo veiés que hi havia una diferència entre aquest vídeo i la resta, us portaria una segona part on us ensenyaria tots els easter eggs i totes les referències de la pel·lícula Soul. Doncs bé, la veritat és que m'heu fet molt content, hi ha hagut una resposta molt bona per part vostra i aquí em teniu. Així que vinga, va, anem al gra. Abans d'engegar motors, deixeu-me deixar-vos per aquí les meves xarxes socials perquè em podeu seguir i estar sempre atents i atentes de tot el contingut que pugui pujar a YouTube, o si us interessa estar informats i informades de totes les novetats, notícies en quant a totes les plataformes de streaming, pel·lícules, sèries, documentals, etc., és la vostra compte. A més, sovint, entre els seguidors, ens fem recomanacions i és molt divertit. Prova-ho. I ja que hi som, si vols donar suport a un canal que parla català a YouTube, que em va ben falt, doncs no oblidis subscriure't al canal i deixar el teu like perquè això ho pugui veure més gent. Vinga, va, ara sí, easter eggs i referències de la pel·lícula Soul. Començarem per un dels fàcils, que són moltes de les personalitats que han estat, abans que Joe, mentors de 22. I és que, d'entre d'altres, hi ha personalitats com la Mare Teresa de Calcuta, Muhammad Ali, Copèrnic, Hola Colón, soy Copérnico. Carl Jung, Abraham Lincoln o Maria Antonieta, de la qual només en veiem el cap. Dels que potser no us en veu adonar tant són dels que apareixen a la paret de casa a la 22, on hi ha totes les enganxines que ella guarda de tots els mentors que ha tingut abans de Joe. Podem veure un munt de noms més, entre d'altres, doncs, treballadors del projecte de Soul, o famosos esportistes, o músics, escriptors, pintors. Alguns grans noms són Stephen Hopkins, Marvin Gaye, Aretha Franklin, Albert Einstein, Joana d'Arc, Johnny Cash, Martin Luther King, Pablo Picasso o Marie Curie. Què? Aquests no els havíeu vist, eh? A veure, Pol, no vacilis, perquè aquí l'única diferència que hi ha entre tu i la gent que et veu és que la gent que et veu no es passa 3 hores fent zoom i tirant enrere, eh? Friki. Vinga, passem al següent i és la referència a la marca Brand. I és que, com veieu, en l'escena on estan en el metro, s'entreveu el logotip de la marca Brand. Doncs bé, Brand és una companyia on hi treballa el pare de la nena protagonista d'Inside Out. I és que recordem, el director de Soul és el mateix director d'Inside Out, Peter Docter. Va, després d'aquesta així una miqueta ràpida, us porto la que a mi m'ha agradat més de totes. I és la referència de l'home que troben cantant en el metro. I és que aquell home és una referència a una persona real. Es diu Mike Young i és un home que es va fer molt famós i viral als Estats Units per cantar en el metro així de bé. Gallina de piel, eh? Té diversos vídeos cantant en el metro. De fet, us deixaré a la descripció el link del que us he posat, el fragment que us acabo de posar, perquè el pugueu veure sencer i des d'allà probablement els relacionats us sortiran els de més. Val molt la pena. Passem ara a un altre vídeo viral que es veu representat a la pel·lícula Soul. Potser a molts i a moltes us va voler sonar l'escena on es veia a mitenes creuant-se pels carrers de Nova York amb una rata emportant-se un tros de pizza. Doncs bé, és una referència a aquest vídeo on veiem una rata real, ja que això va passar de manera verídica al metro de Nova York, si no m'equivoco. I bé, en el seu dia el vídeo es va fer superviral, va tenir milions i milions de visualitzacions i en aquesta escena em fan una referència bastant divertida, la veritat. Però bé, a través dels meus ulls de friki no puc deixar de veure un simple pare que intenta portar el dinar a les seves filles tortugues. Passem a lo gruixut ara. Vinga, va, que aquí heu d'estar molt atents i atentes. Passem a l'escena on arriben al que anomenen la galeria de totes les coses. Només en aquest fotograma hi ha un munt de referències. Les veieu o no? Vinga, va, anem a pams. Començarem pel cotxe de la pizzeria Pizza Planet, que apareix per primera vegada en la pel·lícula de Toy Story. L'hem vist en 1001 pel·lícules de Pixar. Fora del dentista a Buscant a Nemo, també és un dels cotxes de Cars, o fins i tot a Wall-E. Seguint amb la temàtica de la pizza, veiem en aquesta imatge, a darrere, una pizza amb bròquil. Doncs bé, això és una referència a la pel·lícula Inside Out, que recordem, va ser dirigida per Peter Docter, el mateix director que la pel·lícula Soul. I és que Soul i Inside Out estan bastant agermanades, fins i tot a nivells d'easter eggs. En aquí també podem veure la làmpara anomenada Luxo, que és el logo de Disney Pixar i que també apareix com a easter egg en
moltíssimes pel·lícules. Va, passem ara a una de molt interessant i que m'agrada moltíssim. Aquí veiem la numeració A113. I veiem, perquè sí, a vegades amb això dels easter eggs i les referències hem de posar una miqueta de la nostra part, tot s'hagi de dir. Doncs bé, és una referència molt recurrent que veiem, per exemple, aquí en la pel·lícula de Wall-E, o a la matrícula del cotxe de la mare d'Andy, de Toy Story, o en la càmera d'aquest bussejador de la pel·lícula Buscant a Nemo, o aquí a Bichos, i a Inside Out, i moltíssimes més. És que, de fet, si us animeu a buscar-ho, flipareu. Doncs bé, aquesta referència és perquè és el número de la classe d'animació de l'Institut d'Arts de Califòrnia, que és on van estudiar molts dels animadors de les pel·lícules de Pixar. I així, referències una miqueta més agafada amb pinces, però que també m'han fet bastanta gràcia. Podria ser aquesta Torre Eiffel, amb referència a Ratatouille, o aquesta piràmide maia azteca, en referència a Coco, o aquesta balena, com la que apareix a Nemo. Voleu veure en quin moment apareix la referència a easter egg més típic i antic de les pel·lícules de Disney Pixar? De fet, sabeu quina és aquesta referència? Doncs bé, aquesta referència és aquesta pilota. Doncs aquesta pilota és, conjuntament amb Luxo, dues de les referències més antigues i més típiques de Disney Pixar, extretes d'un curt de l'any 1986. I a Soul, la pilota la trobem a sota d'aquesta taula, a casa de la 22. Què, aquesta l'havíeu trobat o no? Vinga, va, passem ara al Jerry's i al perquè del seu nom. Buscant, he trobat que és probable que el nom vingui d'un dels primers curts que va fer Disney Pixar amb més èxit, que és El joc de Jerry. És el primer curt de Pixar on apareix una persona humana animada i un dels animadors era ni més ni menys que Peter Docter, el director de Soul. Curt que, per cert, va guanyar l'Oscar a millor curt d'animació de l'any 1997. Parèntesis, sisplau, algú em pot explicar ben bé què són els Jerry's? Diria que no ho he acabat de pillar, això. Sé que fan referència a la bogeria aquesta de la teoria de cordes, etc., però sóc molt dolent amb aquestes coses. Si algú en sap alguna coseta més, si us plau, deixeu-me a comentaris, jo estaré encantat de llegir-ho. Que fins i tot, potser algú, veient aquesta part del vídeo, va a comentaris per assabentar-se'n de què signifiquen, perquè igual que jo, tampoc ho he acabat d'enganxar. Un altre easter egg o referència molt clar és l'estàtua que veiem del senyor Borgenson amb una nena petita, i és que recordem, era una eminència en psicologia infantil. Doncs bé, aquesta estàtua és una referència molt clara a l'estàtua que hi ha a moltíssims dels parcs temàtics de Disney, on es veu a Walt Disney amb Mickey Mouse. Es veu bastant clara, no, la semblança? He volgut deixar la referència o easter egg que comentaré ara per l'últim, perquè moltíssimes vegades no només es fan referències a altres pel·lícules més antigues de Disney Pixar, sinó que a vegades també se'n pot fer de pel·lícules que sortiran en un futur. En aquesta escena, on passen pel costat d'una agència de viatges, es pot llegir en aquest cartell que hi diu Visit Porto Rosso. Doncs això és una referència a la nova pel·lícula de Disney Pixar que s'estrenarà aquest 2021, que s'anomenarà Luca. I sembla ser que Porto Rosso és la ciutat italiana on es desenvoluparà la història. Soul ja va tenir la seva pròpia referència o easter egg abans de ser estrenada en la pel·lícula Onward. Si us hi fixeu, aquí a darrere de l'acció hi podem veure un vinil amb el nom de Dorothea Williams. Què? Què us ha semblat? Els havíeu vist tots vosaltres també o què? Com? Que el pringat del Pel·lícules no havia vist aquest en concret? Doncs ei, ja saps, comentaris, que a mi se'n poden escapar també. Per cert, us deixo per aquí dalt, per tots els despistats i despistades, el vídeo on te parlo de Soul més en clau recomanació i crítica, i on a més parlo d'un parell de forats de guió dels que em vaig donar compte. És un vídeo que em va agradar molt fer i que sembla ser que a la gent li va agradar bastant. És la raó de ser d'aquest vídeo que estàs veient ara mateix. Doncs bé, aquest parell de forats de guió em va semblar suficientment interessants i m'ho vaig passar molt bé buscant informació, fent el vídeo i després debatint amb vosaltres, la veritat. Així que si tu vas perdre, ja saps, subscriu-te al canal si no ho estàs i deixa el teu like per apoyar el contingut en català a YouTube. A les meves xarxes socials, a part d'aquest careto, hi trobaràs moltíssima informació, novetats, recomanacions, etc. sobre el que hi ha a la teva plataforma de streaming i que tu no saps. I si ara estàs a gust aquí veient el vídeo, doncs no et moguis. Espera't que s'acabi, deixes que es reprodueixi aquest d'aquí, que si t'ha agradat del que hem parlat avui, aquest t'encantarà. I ara sí, em despedeixo de tots i totes, fins la propera. Ciao!